Quantes vegades t'has posat la roba que portes? Quina vida útil fins al moment tenen els pantalons i la samarreta que dus? I el vestit que lluïes ahir? O quantes vegades et posaràs la camisa que et vols comprar de rebaixes? La indústria tèxtil és la tercera més contaminant del món. És responsable del 10% de les emissions de carboni, molt per sobre dels vols internacionals o del transport marítim. Cada vegada hi ha més producció i, per tant, cada vegada hi ha més consum i cada vegada donem menys ús a la roba que comprem. Una combinació que està afectant i molt el nostre planeta, però també les nostres vides. Et quedes a descobrir per què? Avui tanquem la primera temporada de l'Elefant reflexionant sobre el futur de la moda. Benvinguda, benvingut a un nou capítol d'aquest podcast de Nació. Avui et demanem que no pensis en la fast fashion. Prenem d'exemple la samarreta que portes. Per fabricar-la necessitarem 2.700 litres d'aigua dolça, que és la quantitat d'aigua que una persona beu en 2 anys i mig. Durant el procés de producció també s'utilitzaran terres on cultivar cotó i altres fibres, a més de tints i productes d'acabat per donar-li l'aparença que les marques volen. La producció de la teva samarreta, de la nostra i de milers més, contaminaran el 20% de l'aigua potable del planeta. Però això no acaba aquí. Un cop compris la samarreta, en els primers rentats, s'alliberaran la majoria de microplàstics que contenen els tèxtils. I aquí, una dada a retenir. En una sola càrrega de roba de polièster, un dels materials més utilitzats en la indústria tèxtil, s'aboquen fins a 700.000 fibres de microplàstics. A gran escala, això vol dir que cada any més de 500.000 de tones de microplàstics de la indústria de la moda s'acaben acumulant al fons marítim. En conseqüència, més enllà de contaminar, també passen a formar part de la nostra cadena alimentària. I estem parlant només, Laura, de la roba que ens posem. Però què passa amb la gran quantitat de roba que acabem tirant l'any? Els europeus consumim una mitjana de 26 quilos de roba a l'any i ens desprenem d'uns 11 quilos. I és que el més sorprenent és que la samarreta que hem produït i ha contaminat tant en aquest procés només serà posada 11 vegades abans de llançar-la. I on va parar tota aquesta roba? Doncs a Europa, només un 1% d'aquesta roba que es tira es recicla per donar-li una segona vida. I això acaba derivant que anualment es produeixin més de 92 milions de tones de residus tèxtils a tot el món. Aquí la majoria és incinerada, dipositada en abocadors o exportada fora. En el nostre cas pràctic, si la nostra samarreta és incinerada, reduirem el volum de residus tèxtils, però alhora aquesta crema tindrà un impacte ambiental significatiu, ja que alliberarà gasos d'efecte hivernacle i altres substàncies tòxiques a l'atmosfera. Si, en canvi, va parar un abocador, trigarà dècades en descompondre's i, mentre ho fa, alliberarà productes químics i microplàstics al medi ambient. En la tercera situació, la samarreta serà exportada a un país en desenvolupament, normalment a Ghana, a Kènia, a Bangladesh o a l'Índia. Això, tot i que pot semblar una opció perquè sigui reutilitzada, no ho és. En aquests països arriba tanta quantitat de roba de segona mà que ja és un problema, perquè no tenen les infraestructures adequades per gestionar els residus tèxtils i sovint acaben en abocadors locals o incinerades, però també als sòls i als rius d'aquestes localitats. Mm-hmm. Està clar que així no solucionem res, només movem el problema d'un país a un altre. Exacte. Cada any el problema es fa més gran per l'auge de la moda massiva, impulsada sobretot per les xarxes socials i la pròpia indústria. Perquè aquestes marques, conegudes com a marques de fast fashion, estan llançant contínuament noves col·leccions que incentiven els consumidors a comprar més del que realment necessiten, creant la necessitat d'estar sempre a la moda, tenir sempre l'últim que han llançat al mercat. Això provoca una cultura de consum desmesurat i un molt curt ús de la roba. Te n'adones, Laura, que durant tota aquesta temporada de l'Elefant, el model consumista, productivista, no?, ha anat sortint, acabarà apareixent en algun moment o altre. I no és estrany, perquè és evident que són dos dels factors o condicionants determinants, no?, del paradigma que vivim. Tot i així, jo aquí veig com dues coses diferents, no? Per una banda, el consumisme desmesurat, no?, que està molt amplificat avui també per les xarxes socials, que també ho hem parlat en altres capítols, i on podem trobar doncs, centenars i centenars de vídeos, de hauls o d'unboxings. I per l'altre, el patró de moda, que és el que estàvem dient també, no?, que busca crear tendències, que encara que s'allunyin fins i tot de les necessitats, no?, són tendències com que molt caduques, amb materials que perduren molt poc i que, per tant, fan que la roba duri poquíssim. Mira, l'altre dia, escoltant un dels capítols del podcast Anything Goes with Emma Chamberlain, ella, que és una youtuber i podcaster molt ficada en el món de la moda, parlava del que és trendy i el que és timeless.
És un concepte en moda que reflecteix el que caducaran tendències i el que s'allargaran al temps, passi el que passi. Mm-hmm. Per exemple, pantalons tacs en rectes de color blau marí, timeless, no caducarà i s'allargarà en el temps. El podràs aprofitar altres temporades perquè no passarà de moda, però en tema Irene que aprofitar-ho ho podem aprofitar sempre. Però mm-hmm. en termes de moda no caducarà. En canvi, un vestit d'animal print ara està de moda, és trendy, però d'aquí unes temporades no sabem si això seguirà estant de moda. Sí, sembla que hem de deixat de pensar una mica com en l'utilitat, també, no? Pensem molt a curt termini en això vull ara, no? I no sé, no pensem gaire en si ho podreu aprofitar més endavant. Mm-hmm. Ara que posava l'exemple dels texans, per exemple, el denim és un dels textis que més contamina durant la seva producció, però també és considerat un dels més sostenibles una vegada creat. És una mica una paradoxa, no? Sí, com és? He parlat amb la Núria Nubiola, que és experta en el tema. Ella és la impulsora i CEO del projecte Infinite Denim, una marca que té com a matèria prima els texans postconsum, que t'ho explico millor, Irene. Elles utilitzen els texans que ja s'han utilitzat perquè tinguin una segona vida. Uh-huh. Ho fan de dues maneres, reutilitzant-los i creant peces a partir de retalls de denim i de manera reutilitzada, triturant els texans i convertint-los en una nova fibra reciclada per crear nous teixits. La Núria ens explica com és possible fer això amb un teixit que contamina tant. En el denim, que és el teixit amb el que es fan els texans, doncs històricament, bueno, tant el denim com el texà se li han atribuït sempre com unes connotacions molt negatives a nivell de sostenibilitat, no? I això era, per una banda, doncs, pel cultiu del cotó en si, amb el que es fan els texans, que és com un cotó qualsevol, però diguem que els texans tenen molt gramatge, llavors tenen més pes i, per tant, també requereixen més matèria prima, però sobretot és pels processos tant de tintura com de rentat posterior. El texà està fet amb un tipus de tint que es diu índigo i que deixa el teixit molt i molt fosc, diguem, però que històricament aquest tintat del fil índigo, les aigües que després en sortien anaven carregades de color blau i eren molt contaminants. Després, un cop aquest teixit ja era un color blau molt fosc, doncs se li feien uns rentats, que és el que dona aquesta textura i aquest acabat al texà, que és el que ens agrada, no? Que té com una aparença de pantaló usat, que li dona molta personalitat i molta presència, que se li poden fer rentats molt diferents, però aquests rentats d'igual forma feien i amb productes químics, els residus provenients d'aquests tractaments també eren molt contaminants i mentre no hi havia normativa, doncs diguem que això generava tant problemes a nivell ambiental d'ecosistemes que rebien aquestes aigües contaminades com pels propis treballadors. Però, per altra banda, que és la part, diguem, que a nosaltres ens agrada més, el texà és de les poques prendes de roba que tenen un percentatge de cotó molt alt, 98, inclús arribem a trobar un 100%. Això fa que, per una banda, siguin més fàcils de reparar, per altra banda, que siguin més duradors, si el cotó és de bona qualitat, però diguem que, en general, el texà és una prenda que dura anys i això fa que sigui molt més sostenible. I, finalment, perquè tant per reutilitzar com per reciclar, que és una mica la feina que fem des d'Infinite Denim, doncs quan és un monomaterial, que en aquest cas seria el cotó, doncs si és un cotó 100% o 98%, aquesta fibra es pot triturar i se'n pot fer fil i se'n pot fer teixit i es pot recircular. En canvi, hi ha moltes samarretes, molta roba, que són barreges de cotó, polièster, etc. I llavors això no es pot reciclar. L'únic destí és o segona mà o abocador. Com ens explica la Núria, per aconseguir durabilitat hem de pensar en la qualitat dels teixits perquè perdurin. A la indústria de la moda massiva, on trobem grans marques com Inditex, Shein, Mango, H&M, Levi's, Benetton, s'utilitzen sobretot materials sintètics com el nylon, el polièster i altres derivats del petroli. Això els hi permet reduir costos, però no només ho aconsegueixen baixant la qualitat dels teixits, també ho fan a través de la mà d'obra. Un tema molt important aquest, perquè sovint ens quedem en el pla ambiental, mm-hmm. però les conseqüències socials d'aquest model productivista també són terribles, no? En molts casos, darrere de la cadena hi ha explotació i també d'infants. Sí, la problemàtica dels drets laborals, gairebé inexistents a la indústria de la moda, és complexa, començant per les condicions de treball, que són molt precàries, i també amb horaris que sovint s'allarguen fins mm-hmm. a les 12 hores. Treballen en condicions laborals molt precàries i fins i tot en alguns casos perilloses. Les lleis laborals són molt febles i en alguns casos ni tan sols s'apliquen. Mm-hmm. Hi ha situacions indignes,
com les del treball infantil, perquè en països com els que comentaves, Laura, l'Índia, Bangladesh o Pakistan, és molt comú trobar infants doncs, que estan treballant per sous miserables sense arribar a tenir suficients diners ni tan sols per cobrir les necessitats essencials. Sí, però això no només ho fan les marques de moda massiva per poder posar preus baixos, i això ho he parlat amb l'Estel Vilaseca, cap de moda LSI a Barcelona i cofundadora i editora de Vain Magazine. Ella m'ha fet una reflexió molt interessant. El tema no, de l'explotació també s'ha demostrat que marques, no, just ha sortit de Louis Vuitton, no, que estava al preu de ven, diguéssim, el preu de cost dels bolsos que ells venen a 2.000 euros eren com 70 euros. Hi ha un gran marge i vol dir que tu et penses que pagues 3.000 euros i que els teus treballadors estaran superben pagats i clarament si el preu de cost a la marca ni costa 70 euros vol dir que tota la cadena de treball ha cobrat molt poc. Vull dir que inclús marques premium o tal que tu penses tampoc és garantia. Llavors, sobretot, penso que la clau és la transparència. Saps? La transparència de conèixer i que les marques puguin demostrar. Per exemple, hi ha marques, no? Hi ha alguns casos que el que fan inclús és desglossar els costos, no, del producte que tu estàs comprant. Per exemple, una samarreta, doncs val, no? Jo te la venc a 100 euros i t'explico, no, que la matèria prima m'ha costat 5 euros. A produir aquesta samarreta m'ha costat 7 euros més. Que després transportar-la m'ha costat 5 euros més i que per fer la promoció, no, de la part de promoció que l'imputo són 2. Tu tenir tota aquesta informació et dona, no, pues un coneixement que et permet prendre decisions de compra informades, cosa que ara moltes vegades no podem fer. Llavors jo crec que aquí, de nou, no, més que si són marques grans, petites, de luxe o marques locals, les garanties les tindrem també quan hi hagi una legislació, que és el que de fet està com a la, no, molt a prop, perquè s'està treballant amb això, no, que garantitzi que les marques ens donin informació fiable. No estem acostumades a veure d'on ve la nostra roba o si ha estat ètica la manera en què s'ha fet. Just d'això em vaig parlar amb la Núria Nubiola i li vaig preguntar què és més important, ser sostenible o ser transparent? Aquesta pregunta m'agrada molt perquè trobo que és difícil de contestar. Diguem que el primer que sortiria és dir que és ser sostenible, però el problema és que jo et puc ara dir que soc molt sostenible, però si no soc transparent, tu no podràs saber si realment aquesta sostenibilitat que t'explico és real o no, no? Llavors, és veritat que avui en dia hi ha certificats de sostenibilitat que verifiquen la nostra feina, però també és veritat que n'hi ha de molts tipus, que n'hi ha que són uns certificats de molt baix nivell i, en canvi, diguem que el client final ho desconeix i s'ho creu. I, en canvi, jo crec que la transparència ens permet com realment donar una credibilitat, no? I poder explicar, pues, quins valors hi ha darrere d'una marca i ensenyar tota la traçabilitat del producte fins que arriba a casa de la clienta o el client final, no? Jo et diria que van molt de la mà i que és molt difícil separar-les. O sigui, no veig una transparència molt transparent sense sostenibilitat i no veig una sostenibilitat sense transparència. Aquests certificats de sostenibilitat i transparència en la moda ho trobem sobretot en projectes que es denominen slow fashion, marques que busquen ser al màxim de responsables en la producció de les seves peces. El terme slow fashion no és només una qüestió del temps que se li dedica a produir, que també, sinó que és un moviment ètic que ho engloba tot. Per fer-vos una mica de context, l'slow fashion neix als anys 90-2000 per oferir una alternativa més sostenible, ètica i conscient de la moda a totes aquestes marques de producció massiva. El terme com a tal, però, no apareix fins al 2007, que el crea la dissenyadora i activista Kate Fletcher. Ella s'inspira en el moviment de l'slow food, que posa èmfasi en el consum conscient i local dels aliments, però enfocat en la moda. Aquesta manera d'entendre i fer roba ha crescut significativament en els últims anys, impulsat per una major consciència sobre l'impacte negatiu de la moda ràpida i per una demanda creixent de productes més sostenibles, ètics i també de major qualitat. Moltes marques petites i fins i tot algunes grans han començat a adoptar pràctiques enfocades en aquesta alternativa. I en què es diferencia amb el model fast fashion que tenim avui? Parlem en termes de temps. El temps que triguen en fer la tela, en fer la peça, la vida útil que té aquesta, tot es fa en terminis més lents, amb més cura i menys pressió de que tot surti i es vengui ràpidament. Però també es diferencia, sobretot, en la sostenibilitat dels materials utilitzats, les condicions laborals dels treballadors, l'impacte ambiental que provoquen i el model de negoci de les empreses. L'Estel Vilaseca fa aquesta reflexió.
Jo, la terminologia fast i slow fashion, tot i que jo durant molts anys l'he mantingut, crec que no sé si acaba de ser tot precisa, perquè al final, realment, no perquè sigui ràpid és dolent i no perquè sigui lent és correcte. Aquesta reflexió la vaig començar a fer quan va sortir una entrevista del director creatiu de l'OEB, el G.W. Anderson, que deia, en realitat la societat actual està demanant pues, que tot sigui molt ràpid, no? I bueno, pues, al final jo haig de seguir aquest ritme i ho deia una persona que era el responsable d'una marca de luxe, no? I llavors penses, ostres, que interessant, no? Perquè al principi em va xocar i després vaig intentar entendre què estava dient, no? I llavors jo crec que potser la dicotomia l'hauríem de fer entre les marques que fabriquen de forma massiva i les marques que, diguéssim, pues, que tenen una producció controlada o inclús zero estoc o el que seria desitjable a demanda, no? És a dir, jo crec que precisament potser la diferència està entre aquestes grans produccions, és a dir, si Inditex feia grans produccions s'ha quedat amb una anècdota al costat del que estava produint Shein, doncs precisament jo crec que no, potser és més el tema de les grans quantitats, aquesta hiperproducció, que és resultat també no, d'un context que d'alguna manera doncs, ens està dient no, que la gent, quan compra roba, doncs, la fa servir molt menys. És a dir, compra molta més roba i l'ús ha disminuït. On hem de posar no, la mirada precisament és en aquestes hiperproduccions, amb teixits que són nocius, amb quin ús es fa de la roba, amb les condicions de treball dels treballadors. No, és aquí més on hem de posar doncs, el focus. Perquè podrien haver-hi produccions ràpides, però que potser si el teu estoc és petit i ets àgil, no té per què ser negatiu. És evident que cal reduir la producció perquè hi ha un problema, sobretot amb les grans marques de roba, d'excés d'estoc. Sí, justament això que dius de l'excés d'estoc, aprofito per introduir un altre tema, també molt interessant, Irina, que és l'upcycling, que és un procés de transformació de materials en desús en productes de valor. És una manera de reciclar, però que es distingeix del reciclatge tradicional, que seria dividir les parts per extreure els materials i poder tornar a crear altres coses amb aquests materials processats. En el cas de l'upcycling, el material base no es descompon, sinó que reutilitza directament amb un propòsit nou i sovint molt creatiu. He parlat amb la creadora de contingut sobre sostenibilitat i moda i dissenyadora, la Raquel Roca, sobre el tema. Ella crea noves peces de roba a través de la tècnica de l'upcycling, que el que abans era una camisa, ara són uns pantalons o un vestit o una bossa. Crec que dos dels grans beneficis que té l'upcycling i el reciclatge de roba són que, per una part, estàs agafant el que seria un residu tèxtil que acabaria amb un abocador gegant al mig d'un desert de Sud-amèrica esperant a podrir-se, cosa que és algo molt difícil, ja que quasi tota la roba que utilitzem tenen barreja de fibres i per aconseguir que això es descompongui i acabi sent un material orgànic és complicadíssim, doncs fas que allò passi a ser una nova peça de roba que algú utilitzarà, que tindrà una nova vida útil i, per tant, li estàs donant una segona vida i evitant utilitzar nous materials. Però, per una altra banda, hi ha una part més personal, que és que la gent que utilitza roba d'upcycling i roba reciclada realment aconsegueix pues, un look molt més personal, més diferent i que et diferencia, sobretot, de la resta de gent. La Raquel Roca és creadora de contingut sobre moda, però no del que estem acostumats. No és el que veurem en el seu perfil, els superhauls i els unboxings que deies abans de roba comprada a rebaixes. El contingut digital pot influir molt en el tipus de consum que té la gent en l'àmbit de moda, ja que vulguis o no, és un contingut que veiem a diari, que ens bombardeja amb informació hora tras hora, i si hi ha molt de contingut enfocat a un consum sostenible, responsable, que et donen idees, que et fan veure que hi ha alternatives al consum massiu, jo crec que és una forma d'influir de forma molt positiva a la gran massa de la gent. Sentir propostes com aquestes sempre és esperançador. Total. Moltes marques petites enfocades a l'slow fashion s'estan adonant d'això i estan creixent gràcies a la seva presència a les xarxes socials. Un exemple és el de l'Alexandra Xerta Jordà, la dissenyadora i creadora de la marca Le Bobo, un projecte que treballa sota demanda i això el que fa és que no generi excés d'estoc mai i, a més, té una política tèxtil molt interessant. Bàsicament, el que nosaltres fem amb el nostre teixit és que utilitzem excedent d'altres empreses. Què entenem per excedents? Doncs una empresa tanca
i té rotllos de teixit, doncs els aprofitem. Una fàbrica tanca, té rotllos de teixit, els aprofitem. Una empresa està llançant, entre cometes, teixit perquè el color no els acaba d'agradar, perquè el rotllo té una tara, llavors, en vez de tallar la tara i aprofitar tot el rotllo, tiren tot el rotllo sencer. Llavors, tot aquest excedent nosaltres el recol·lectem i després creem les nostres col·leccions, que fa que siguin limitades i úniques. La roba que ve l'Alexandra té preus més elevats del que estem acostumats a veure a grans marques de moda ràpida. Parlant amb ella, em va dir una frase que em va deixar pensant. Ella va dir: "Som percebuts com a cars, però en cap cas són productes de luxe." Això és perquè els costos de producció d'una samarreta de Le Bobo són reals, reflecteixen el cost, per exemple, de que una sastreria local produeixi aquesta samarreta i no una fàbrica que explota els seus treballadors. Sí, és que ens hem acostumat a consumir molt i a pagar molt poc per la roba. Podem pensar que per això encara és difícil trobar marques que prioritzin la sostenibilitat i l'ètica, perquè el seu públic és més reduït. Però és aquesta la raó? Tot i que la resposta ràpida seria que és difícil trobar alternatives, la meva opinió honesta és que no tenim suficient compromís com per buscar-les. No necessitem comprar tant i, des del meu punt de vista, amb un bon criteri, es podria treure molt més partit a l'armari que tenim. Si, per exemple, és com el meu cas, si ens encanta la moda i gaudim moltíssim incorporant noves peces a l'armari, es pot fer de moltes altres maneres sense la necessitat de recórrer al fast fashion. Com, per exemple, roba de segona mà, mercadillos de segona mà, gent que ven al seu armari. Hi ha tantíssimes possibilitats per trobar peces úniques i peces que podem utilitzar i aprofitar. Què passa? Que requereix temps, requereix planificació, requereix perdre temps buscant, preguntant, requereix esperar que t'ho enviïn, vés-t'ho a saber quan, que t'arribi bé, etc, etc, etc. Personalment, jo penso que, a banda del preu, tot el tema que sigui tan senzill comprar, tan accessible comprar, és una de les coses que fa que la gent potser prefereixi comprar el fast fashion abans que donar-li l'oportunitat al slow fashion. Et dic, un cop ja l'agafes el truquillo, ja saps on anar a comprar, a quin venedor anar a mirar el seu armari, tot el procés es converteix en un procés que gaudeixes moltíssim, és molt entretingut, és molt divertit i, com comentava sempre, o sigui, per mi la moda és un joc, per mi vestir-me és l'acte que jo utilitzo per expressar-me sense dir ni una paraula, i que tot aquest procés sigui, no diré difícil, però sigui una miqueta llarg i sigui una miqueta que hagis d'esperar, i tot això ho converteix encara en molt més màgic. Roba de segona mà, upcycling, reutilització, marques sostenibles, d'opcions cada vegada n'hi ha més, per tots els gustos i també per totes les butxaques. Ara només queda veure com evoluciona això i quin serà el futur que li espera a la indústria de la moda. Doncs sí. I per això avui tenim amb nosaltres la Carlota Bruna. Ella fa una gran tasca de conscienciació sobre l'impacte que té el paradigma de moda actual en el nostre planeta i també les nostres vides. S'ha donat a conèixer sobretot a les xarxes socials amb vídeos doncs, que s'han fet molt virals sobre aquests temes, però la seva feina s'estén més enllà de la frontera digital, com a ambaixadora del Pacte Europeu pel Clima i col·laboradora habitual del National Geographic. Moltes gràcies, Carlota, per venir aquí al nostre podcast. Merci per convidar-me, fa molta il·lusió. Ahir m'explicaves, no?, que tu, doncs, una mica has acabat entrant, no?, en tot el món de conscienciar sobre la moda sostenible, no?, i conscient, justament. A partir també una mica de donar-te, fent una prova amb el teu armari, no?, que de cop vas mirar el teu armari i vas dir: "Tinc massa roba o no?" I vas arribar a la conclusió que sí. Tenim massa roba al nostre armari. Efectivament, tenim massa roba. Jo em pensava que no, al principi, perquè quan vaig començar a ser conscient d'una mica d'aquest estil de vida més sostenible que podia ser possible, no?, i a mi que m'encantava la natura i els animals, doncs volia cuidar-los, i estem en una crisi climàtica i aleshores, estudiant també nutrició i dietètica, doncs vaig començar a envoltar-me molt d'aquest món i em pensava que estava com suficientment conscienciada, i aleshores me'n recordo que vaig llegir un llibre d'una amiga meva que es diu Ali, que ara fa moltíssima conscienciació en moda també a xarxes, moda sostenible, òbviament, i deia com: "Simplement fes una prova al teu armari, fes una neteja de roba, la típica neteja que agafes literalment tot el teu armari, el treus cap enfora i agafes simplement el que et poses." I vaig dir: "És impossible que jo tingui tanta roba." Bueno, vaig treure com 17 bosses d'escombraries de roba en un armari bastant petit. Wow. Però clar, allò em va impactar moltíssim, i des d'aleshores me'n recordo que sóc molt més conscient. Jo crec que
animaria a tothom a fer aquesta prova. Aquest exercici, eh? Sí. Sí, fa molt pal perquè has de treure tota la roba de l'armari, però en realitat és com, ostres, et dones compte del que realment del utilitzes? Que realment, sí, que és poquíssim. Diuen que utilitzem el 20% de la roba que tenim. Uh-huh. Que al final, a vegades, obrim l'armari i diem, no tinc roba. No tinc roba, no tinc res a posar-me. És com, no, és que només et poses molt poca roba. Yeah. Sí. Les altres coses es poden donar, es poden vendre, o directament, i a partir d'ara que ja ets conscient, no en compris més. Sí, sí. Com creus que s'hauria de regular la indústria tèxtil i aquest model de fast fashion, moda massiva, diguem-ne, per fer-la més sostenible? Doncs abans heu parlat d'una cosa molt important, que és, primer de tot, la producció. O sigui, estem sobreproduint roba i ja tenim un excés de volum de fabricació que es podria mesurar, per exemple, amb el tema de la moda a demanda. Hi ha moltes botigues ara mateix que estan fent roba a demanda. Sé que és molt més feixuc en el nivell de has de demanar i triga molt més. Sí. I estem acostumats, és que estem acostumats a unes coses que no són normals, que és que t'arriba la roba en un o dos dies a casa i després, si no la vols, el que sigui, el pots retornar. O sigui, estem acostumats a un model que no hauria de ser, no? Després, l'accés de producció, transformar-la en recursos, que és això del reciclatge que es pot fer. Tot comença en el disseny, que és intentant, que vosaltres també ho heu dit, que la roba sigui d'un sol material. Mm. Això, sí. Si comenceu, si aneu a una botiga de fast fashion i mireu l'etiqueta, hi ha roba que està feta de llana, de seda, de cotó i de polièster. Mm-hmm. O sigui, això és impossible de reciclar. Sí. Sí, sí, sí. Després, òbviament, el tema de la fabricació amb materials sostenibles. Mm-hmm. Ara mateix estem fabricant molt amb polièster. Sí. I al final és la indústria del petroli. O sigui, nosaltres estem parlant molt de la descarbonització de l'energia, d'intentar tenir una energia més verda, intentar que el transport sigui més sostenible perquè està fet de petroli, la gasolina, etc. Però és que ens estem oblidant de la tercera indústria més contaminant del món, que és la indústria de la moda, que està utilitzant com, crec que són 70.000 milions de barrils de petroli per fer roba d'un sol ús, a vegades, no? I molta d'aquesta roba doncs acaba després d'abocadors que s'acaben cremant. Jo recentment vaig estar a un d'ells i vaig parlar amb la gent local dient és que era a Xile i em deien s'està cremant plàstic. O sigui, estem cremant plàstic, que tot això són fibres, estan respirant les fibres totes les persones del voltant. Sí, sí. Sí. I per últim, les fàbriques han de ser socialment responsables. O sigui, si aneu a qualsevol... Jo sempre dic que si qualsevol persona va a les fàbriques on es fabrica la roba que portem normalment, a Bangladesh, a Vietnam, a Xina, és que se us passen les ganes de comprar roba, sí. Perquè són gent que normalment són dones, amb famílies, amb molts nens. A vegades aquests nens també treballen a les fàbriques, molts cops es queden a dormir a les fàbriques perquè tenen unes jornades laborals impossibles i no tenen després per poder alimentar les seves famílies. I això jo ho he vist de primera mà. Aleshores, la gent que realment no ho creu o el que sigui, jo puc dir-ho que ho he vist de primera mà i que és horrible. És horrible. Aleshores, jo crec que també aquesta transformació de la moda és com aquestes fàbriques no es poden fabricar. I el que passa en moltes marques de moda ràpida és que sempre diuen, no, nosaltres tenim uns valors a l'hora de fabricar, que... Me'n recordo que l'altre dia escoltava un podcast també d'una marca de fast fashion, no sé si es pot dir la marca, però... La pots dir, sí. No hi ha problema. Bueno, em sembla, no sé si... Bueno, era una marca d'aquestes molt grans. I deia, nosaltres tenim uns valors i el que fem és com subcontractar unes fàbriques. Aquestes fàbriques que subcontracten potser tenen els valors de la marca, però després aquestes marques... O sigui, és tant la quantitat de producció que aquestes fàbriques subcontracten altres. I aquestes són les que estan... Sí, clar. I al final això perden i arreglen les mans. Exacte. I no hi ha ni drets humans. Aleshores, en aquesta subcontractació és on està el perill. Mm-hmm. I aleshores tot això jo crec que és el que s'hauria de fer per regular bé la indústria de la moda. Anem desgranant una mica tot el que has dit, perquè al final has agafat com tot el cicle, tota la cadena, no? Del que és la producció, també el model laboral, etc. Quins materials s'haurien d'evitar i quins creus que s'hauria d'apostar? Doncs
El primer de tot és el polièster. O sigui, sí que és veritat que hi ha alguna roba, per exemple, la roba més d'esport, que és necessària. Aleshores, potser, sí, potser a vegades es fa amb polièster reciclat, que ja veurem després com s'ha de gestionar d'alguna manera, sobretot els rentats, perquè no deixi les fibres aquestes que hem parlat, que després acaben als mars. Però a la roba normal que portem en el dia a dia s'hauria d'evitar, perquè és petroli cru que s'està utilitzant per primera vegada, o sigui, és alimentar un món que no volem, no? Uh-huh. I després, jo diria el cotó normal, el cotó tal qual, perquè es necessita com moltíssima, crec que m'he apuntat aquí una dada, que és es necessiten com 15 banyeres només per una samarreta de cotó. Una samarreta petita de cotó són 15 banyeres d'aigua. I a més, es necessiten moltíssims pesticides per fer una samarreta. O sigui, per qualsevol cosa de cotó es necessiten moltíssims pesticides, i ara mateix estem a el que es diu la sexta extinció massiva, que estem acabant amb els animals del planeta i sobretot amb els insectes, els polinizadors, que van decreixent anualment un 2,5% de la població anual, i això és degut als pesticides, no? No només del menjar, sinó de la quantitat de roba que produïm de cotó. Aleshores, això s'hauria de canviar per cotó orgànic, i el que no fa, o sigui, utilitza la mateixa quantitat d'aigua, dura una mica més, i a més no s'utilitzen aquests pesticides. Uh-huh. Vale. Sí. Més sostenible. Una mica més, sí. Vale. I hi ha marques o dissenyadors que siguin un model per tu, un bon exemple? Doncs sí, la veritat és que hi ha moltes marques ara mateix que ho estan fent bé, que no només estan sent sostenibles, que aquesta paraula ara s'ha d'agafar una mica entre cometes, sí, perquè si ara aneu, sí, perquè jo faig fer la prova, si aneu a qualsevol web de moda ràpida, a totes, a Primark, apareix, a totes apareix la paraula sostenible. Aleshores, greenwashing, sí, total, aquí no? Ja s'ha perdut una mica el significat de la paraula, no? Però tornant a això, hi ha moltes marques que sí que ho estan fent bé, que estan sent responsables, que estan sent transparents, que estan ensenyant una mica com és el procés de producció, d'on surt tots els costos de la teva samarreta o de la teva peça de roba, i que estan fent amb materials sostenibles com el lli, el cotó orgànic, el cànam, per exemple, el bambú, que ara són materials que creixen molt ràpid, necessiten molt poca aigua i molts pocs pesticides. I jo crec que una mica és aquestes coses que hem de mirar de que són materials reciclats o materials orgànics o materials que creixen molt ràpid i després que ensenyen sempre on s'han produït. O sigui, això és molt important per la transparència. Sí, ho dèieu abans també, la transparència és molt important, no només la sostenibilitat, perquè al final una de les coses de la indústria de la moda és que és molt opaca, es diu així. Sempre ho ha sigut. Aleshores, mai hem sapigut ni on s'ha produït ni com. I ara mateix que s'està ensenyant inclús en fotografies, que tu entres a la teva peça de roba que et vols comprar, hi ha un codi QR o fotografies de les fàbriques, de qui l'ha produït, com s'ha fet, de quina manera, inclús litres d'aigua que s'han utilitzat, els materials, on s'han cultivat, totes aquestes coses molt importants. Aleshores, jo crec que també a l'hora de comprar roba mira aquestes coses molt importants. Per una banda hi ha el procés de producció, que és evident que s'ha de revisar, però també hi ha el cicle de vida de la roba, no? que hem explicat abans que s'ha escurçat molt. I això està provocant, doncs, per una banda, que hi hagi un consum desmesurat i per l'altra banda, doncs, que hi hagi un excés de producció, no? Un excés d'estoc que s'acumuli sobretot en països empobrits, no? I que això tingui un gran impacte en aquests territoris, no? Com està afectant i com es pot evitar això? Doncs està afectant molt negativament. Ara mateix, bueno, fa 3 mesos vaig estar a Xile a un abocador de moda ràpida i vaig parlar moltíssim amb la gent local, que no només estava al voltant, que es beneficiava una mica d'aquesta roba de segona mà que venia, sinó de les persones que vivien literalment a l'abocador. Wow. I clar, aleshores, jo me'n recordo que vaig veure o sigui, molta gent ha vist molts reportatges d'aquestes muntanyes de roba, però ara mateix hi ha tantes muntanyes de roba que s'està cremant. I clar, el que s'està cremant, com hem dit abans, és polièster i és plàstic, no? Què passa? Als països com Xile, ve moda d'Estats Units i d'Europa, sobretot, el nostre sobreconsum, que no podem ni tenir els nostres armaris, acaba allà, no? O sigui, el govern de Xile ho compra. Sí que és veritat que hi ha un mercat molt gran de segona mà que utilitza la gent local per revendre aquestes peces de roba i que ells ho fan servir després, però hi ha una altra gran part que venen, ells li diuen els fardos, venen
moltíssima quantitat d'aquests fardos de roba que no es poden utilitzar. O sigui, li diuen wipes allà, que és com... com si fos una tovalloeta de netejar-te el cul, imagina't. O sigui, diu, no es pot utilitzar per això. O sigui, ells diuen que és que ni per netejar-te el cul podria ser aquesta roba. O sigui, és roba que literalment s'ha de llançar, no? O sigui, no es pot utilitzar. Què passa? Tot això arriba d'allà, no ho poden assumir perquè no hi ha espai, vale? I ho acaben cremant. És il·legal tant llançar la roba, o sigui, quan aquestes persones dels mercats agafen la roba, la venen i després en aquella maleta de roba tan gran que ve, també van aquesta roba que no es pot reutilitzar. Vale. I els propis venedors, com no la poden ni assumir ni a casa seva ni ho poden deixar a qualsevol lloc, ho deixen a l'abocador. I han de tenir com un deal amb la persona que viu a l'abocador per cremar-ho. I això és un cicle com que no se sap molt bé com se soluciona, però el que sí que em deia la gent local és com... la gent d'Europa i d'Estats Units, que teniu els privilegis que aquí no tenim, si us plau, deixeu de consumir tanta roba, perquè és que no les podem assumir. O sigui, nosaltres el que podem assumir és una quantitat de roba molt poqueta, que a vegades sí que et deixes de posar alguna cosa o el que sigui, és normal que la vulguis vendre o la vulguis donar, és totalment assumible, però la quantitat de sobreconsum que feu, no hi ha dret. I és que tenen raó, o sigui, és que tenen raó, i fem una quantitat de sobreconsum... que no la podem assumir, no? I una mica això, sempre el que intento jo a les meves xarxes és conscienciar a les persones de que no només comprem menys, sinó el que comprem, el reparem, l'utilitzem fins que ja no puguem reutilitzar-ho més. I una mica així es van canviant les ments, no? Anem conscienciant i després aquestes persones pues, que estan a Xile o qualsevol abocador de Ghana també, per exemple, hi ha un abocador molt gran de moda, doncs no hagin de viure, no, d'aquesta manera, perquè és que és molt injust i la gent no ho veu. La gent quan compra algo no s'imagina que acaba allà, no? Sí, sí. Jo crec que si ho veiés també una mica no ho faria. L'impacte seria un altre, potser. Sí. Totalment, i això que deies de reparar, ara tornem una mica, després de totes les possibilitats de reciclatge, no?, que hem comentat al principi, però hem de canviar una mica el xip també respecte també com utilitzem la roba, no? Al final ara sembla que sigui molt més fàcil quan una roba es trenca o que ja no ens va tan bé i que hauríem de dur-la a arreglar, no? Doncs que sigui donar-la o tirar-la i comprar-ne una de nova perquè és més accessible això que no pas, no?, anar-la a portar-la això a arreglar o donar-li una segona oportunitat, no? Totalment. És que a vegades és més econòmic comprar una samarreta nova que reparar-la, no? Reparar-la, sí. Però és veritat que és una mica, és un error de concepte. Tenim errors de concepte. Si parlem amb les nostres àvies, això no passava, no? O sigui, es feia malbé una peça de roba, es feia un forat i elles lo cosien. O sigui, nosaltres ara mateix, qui d'aquí sap cosir? Ni tan sols hem après. Jo no, exacte, és que no hem après, no? No tenim aquesta cultura de reparar una mica. És el mateix que passa amb el menjar. O sigui, estem acostumats a que les peces de roba... que les peces de menjar han de ser perfectes i si no les comprem, no? O sigui, és com que hem arribat a un nivell que no és sostenible. I amb les peces de roba, doncs, és aquest mateix error de concepte de que s'ha de començar a reparar i deixar de comprar coses noves, perquè al final, quan nosaltres estem donant una peça de roba també que té un forat o el que sigui, tampoc una altra persona ho pot aprofitar. Aleshores, és molt injust també per aquella persona que rebi una peça de roba en males condicions. L'upcycling pot acabar integrant-se al model de negoci de les grans marques? Ja s'està fent, o sigui, hi ha moltíssimes marques de roba molt grans, tipus, jo què sé, Balenciaga, Loewe, totes aquestes que estan fent l'upcycling i que estan... O sigui, no és que estiguin tenint un model de moda sostenible ara mateix simplement per fer això, però sí que és veritat que són exemple per després altres marques més petites, que són les que més consumeix la població més de peu, no? I al final és un concepte que no és reciclatge, o sigui, és amb els teixits que nosaltres tenim poder fer altres tipus de roba. Inclús jo animo moltíssim a que qualsevol persona des de casa seva pugui fer upcycling amb peces de roba seva, que comenci a fer proves perquè és un procés molt artístic i molt guai i jo ho he fet i m'he fet pantalons també amb això. Aleshores, que animo moltíssim també a la gent a que ho provi perquè
Així reprofitem doncs, teixits que potser no es poden reciclar, aquests teixits que hem dit que són de moltíssims materials i que només es poden reutilitzar si els tallem o els cosim o el que sigui, doncs és molt guai. Segurament no podrem transformar, no, tota aquesta cadena que estem parlant, sinó transformem també el concepte de moda, el concepte de consum, no, que hem estat parlant tant amb tu com amb la Laura, doncs que el que busca és crear tendències com molt caduques, no? Tot molt volàtil i fins i tot alienes a les necessitats, perquè a vegades que acabem comprant roba que tampoc cobreix ben bé les nostres necessitats, però sí que són tendència, no? Llavors, com hem de trencar amb tot això? Com podem trencar? Doncs és molt difícil, perquè és això, és que tot comença a les ments. O sigui, estem acostumats a aquest nivell de consum, de, o sigui, com conceptes que ara mateix són molt normals, com això que hem dit de... moda que tenim al nostre abast 24/7 a uns preus uns preus baixíssims i tot tipus de colors, de materials, o sigui, és una mica com tornar a abans i com desfer una mica, descol·locar tot el que tenim al cap ara mateix per construir un nou concepte de moda. I això costa molt, és molt temps, ja s'està començant una mica a trencar amb aquests conceptes, però costa moltíssim arribar a tothom. I jo, una de les coses que animo també sempre és a canviar una mica el concepte de quan necessitem una cosa que comprem una roba nova. O sigui, una peça de roba nova és moltíssim més... necessita molts més recursos que si comprem una peça de moda segona mà. Aleshores, hi ha moltíssimes persones ara, per exemple, a xarxes, que abans comentàveu que molt d'aquest sobreconsum es fa a partir de gent que ho promociona, aquests hauls enormes de roba, no? Sí. A xarxes socials, doncs hi ha moltes persones que estem intentant promocionar que la gent compri de segona mà, però amb responsabilitat, òbviament, perquè també es pot transformar tot en compro ara, com més és més econòmic, doncs compro més peces de roba, el que sigui, és com no. Sí, fes fashion de segona mà. Exacte, no. Sí, sí. Roba de segona mà sí, però amb responsabilitat. De fet, és possible, creus, un consum responsable amb aquest model de compra online, no? Que és el que facilita una mica aquesta cadena de fast fashion. Sí, clar que sí. De fet, online es poden veure molt millor. Si les marques ensenyessin, per exemple, per la web, tota la cadena de producció, on s'ha produït, o què fan inclús amb els residus, de si tenen, que és totalment normal, que tenen peces de més que no s'han vengut, doncs què fan amb aquests residus, no? Jo crec que aquí es pot fer moltíssima divulgació, i ara mateix és que les marques han d'estar online, o sigui, no es pot prendre, sinó quasi. O sigui, ara mateix la població ho està demandant, no? I també anava a dir una altra cosa, però ara no me'n recordo. Però bueno, jo crec que sí, o sigui, al final és això. Si tenen aquesta plataforma per fer una mica de divulgació del que seria una moda sostenible, fer transferència i tenir transparència i ser exemple, doncs òbviament sí que es pot. Sí, sí. Anant a consells més pràctics, ja n'has anomenat alguns, però... Quins consells donaries, no, a la gent que escolta el nostre podcast sobre on i com comprar roba de forma responsable, conscient? Doncs primer de tot, educar-se una mica en el que és el greenwashing, perquè ara mateix quasi totes les marques de moda ràpida ho estan fent. Aleshores, intentar veure una mica, o sigui, discernir entre el que és sostenibilitat real i el que és greenwashing. Això és simplement llegir o una mica, jo que sé, dedicar una tarda a llegir una mica sobre... Informar-te. Sí, informar-te sobre això. I després, què? Que sempre dic, de què està fet el què, vale? El material que hem dit abans, no? De què està fet la teva roba, qui l'ha fet. Això hauria d'estar a totes les webs. Totes les marques haurien de dir qui ha fet la seva roba i com s'ha fet, no? A quina fàbrica... quanta quantitat d'aigua s'ha utilitzat, totes aquestes coses. Aleshores, jo crec que això seria el que jo miraria a una web o a qualsevol marca, no? A la peça de roba. És que al final és intentar ser més conscient. Amb el menjar cada vegada ho som més, doncs amb la roba també. Al final és cada peça de roba que tenim és com votar, no? Una mica és com cada vegada que compro una cosa estic votant amb els meus diners al món que vull deixar a les properes generacions. Aleshores, ho hem de tenir molt en compte. Seria interessant que cada vegada que compréssim una peça de roba, a la mateixa etiqueta o a la web ens sortís tota aquesta informació. Jo crec que així reduiríem molt. Totalment. Sí, perquè impacta. Quan comences a informar-te i veus d'on surt tot, els drets laborals que hi ha relacionats,
deixes de voler comprar la samarreta que abans tant necessitaves i que en realitat no necessites. I al final, les marques que no són transparents ja dius en plan, bueno, no aquesta no et dona confiança suficient, aleshores no s'hauria de... Sí, sí, i en el fons és una cadena, no? Llavors empenys a fer aquest exercici també de transparència. Totalment. I si vols donar una segona vida a la teva roba, què és el millor, no? Perquè estem parlant d'això de donar, però donar també aquest sobreconsum tampoc permet, doncs, en aquests països assimilar tot aquest volum de roba, no? Efectivament, o sigui, donar el típic contenidor de roba de segona mà hauria de ser l'últim que hauries de fer. Primer es pot vendre, es pot deixar les teves amigues a la teva mare, o sigui, en el meu cas estic parlant com a experiència personal. La majoria de coses jo les intercanvio amb la meva família, amb la meva mare, amb les meves amigues. Després, si tinc alguna cosa que s'ha de reparar, doncs es repara i com última opció es dona. Però primer de tot, ho dones a algú que tu coneguis. Perquè és que molts cops aquests contenidors de roba el que passa és que no s'estan donant. Després ho agafen persones, les venen, o sigui, és com... No acaba d'estar molt clar, no?, on acaba aquesta roba. Aleshores, hauria de ser l'últim de l'últim. Primer, això, persones que tu coneguis i després l'abocador aquest. Mm-hmm. Hi ha plataformes com Vinted, no?, que promouen la recirculació de peces de roba per donar-les una segona vida en l'armari d'algú altre. Però sovint acaben convertint-se també en repositoris de roba de fast fashion que es venen a preus, doncs, irrisoris. Llavors, estan complint realment amb aquestes plataformes estan complint realment amb aquesta missió de, doncs, de donar una sortida, no, a la roba que no ens posem, o en el fons acaben sent una peça més d'aquest engranatge, doncs això de convertir-ho, com dèiem abans, no, de com un espai de venda de fast fashion també de segona mà. Totalment, o sigui, estan passant les dues coses. Hi ha persones que ho estan consumint de manera responsable i hi ha persones que estan comprant a plataformes de segona mà, o sigui, de compra de moda de segona mà, perquè és més econòmic i al final hi ha la mateixa roba que hi ha a modes de moda ràpida, o sigui, marques de moda ràpida... Però més econòmic. Exacte, més econòmic. Sí. I aleshores s'ha de consumir un altre cop de manera responsable, consumeixis on consumeixis, sempre. Total, perquè hi ha una mica el missatge de, bueno, venc això per poder seguir comprant allò altre. Mm. I al final això és perillós. Sí. És perillós. És canviar els conceptes des d'aquí, des de la ment. Sí. Com t'imagines el futur de la moda? Aconseguirem implementar un model més sostenible? Doncs jo crec que sí. Primer de tot perquè estem canviant les ments, o sigui, ja el consumidor està demandant un altre tipus de moda. És veritat que encara queda molta feina per fer, però cada vegada estem més conscienciats a la població. I això es veu perquè les marques estan responent. O sigui, s'està canviant la manera que estem produint, molt a poc, però s'està canviant. I estem canviant els materials, les fàbriques. Moltes persones ja estem demandant que volem roba de proximitat, no? O sigui, òbviament no es pot donar el mateix consell a Estats Units que aquí, perquè cada vegada cada país té les seves fàbriques de proximitat, però volem roba que estigui feta al costat nostre. I una mica, doncs, aquests materials que utilitzen i que són més mediambientalment responsables, no? Que utilitzen menys pesticides, menys aigua, necessiten menys sol per ser cultivats. I jo crec que una mica això serà el futur de la moda, no? I no només aquesta disponibilitat immediata que tenim de la roba, sinó que pugui ser a demanda, que les marques siguin molt més conscients en això, que produeixin només el que es compra, totes aquestes coses. I cada vegada hi ha més marques que ho estan fent i estan servint d'exemple per altres. I jo que sempre estic com en el món de persones que estan canviant aquestes coses, no? Sobretot en el món del medi ambient, hi ha molta esperança perquè, per molt que sigui una de les indústries més contaminants, jo crec que dintre de poc ho deixarà de ser perquè, o sigui, dintre de pocs anys, no? Però sí que és veritat que en 10 anys o així sí que podrem veure un gran canvi i, com estem veient ara, que és a poc, però sí que hi haurà un canvi. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies, Carlota, per acompanyar-nos en aquest últim capítol de temporada de l'Elefant. Moltes gràcies a vosaltres. M'ha agradat molt parlar i és molt important parlar d'aquestes coses, que de vegades no es parla suficient i vosaltres heu donat aquest espai. Ho heu fet superbé, a més, com molt complet. I gràcies. I crec que servirà molt també per plantar aquesta llavor que moltes persones necessiten. I tant. Doncs crec, Laura, que realment sí que hem aconseguit desmuntar uns quants marcs mentals. En aquesta temporada. Hem reflexionat sobre identitats dissidents, emergència climàtica, salut mental...
mitjans de comunicació, sexualitat femenina, no sé si me'n deixo algun, pantalles, urbanisme i ara amb la Carlota fast fashion. I encara queden molts més elefants a l'habitació, o sigui que seguim veient. És una abraçada.